La història recent del Torrent del Fou i del Pla Morató és convulsar, no? S'ha dit molt, faig un repàs històric, el 2009 hi volíem fer un càrting. En aquella ocasió la força de la mobilització popular i la crisi econòmica, no dic pas que no, ho van aturar, i des d'aleshores, el 2017, es proposa en l'avantprojecte del POM urbanitzar el Pla Morató, però per sort, en aquella ocasió, se segueixen les indicacions del Departament de Medi Ambient i a la proposta d'aprovació inicial, en la següent fase del POM, es retira aquesta proposta d'urbanització. El 2022 es posen d'acord amb els propietaris, l'Ajuntament, amb els propietaris de la zona, per tirar endavant el projecte d'urbanització a canvi aquesta vegada de 50 hectàrees de sòl públic, i el que fem avui, finalment, és d'alguna manera aquell conveni, incloure'l en el POM, amb la proposta de, unes 15 hectàrees en total, de la majoria d'activitat econòmica i també la construcció d'una carretera que connectaria, diguem, la carretera que va de Llinars a Cardedeu amb el polígon Llinars Park. Nosaltres votarem en contra, el nostre grup hi votarà en contra, tant pel fons com per la forma, i tractem primer els arguments del fons. Doncs primer estem en contra de posar una carretera al costat d'un torrent que juga un paper de connector biològic entre el Montseny i el corredor. També veiem innecessari posar una nova àrea d'activitat econòmica precisament en l'única zona natural que queda entre Llinars i Cardedeu, quan ja hi ha previst el POM, 38 hectàrees noves de polígons i activitat econòmica, i això sense comptar encara amb els polígons que queden per omplir, entre espai que està delimitat com a sòl industrial i naus que tenim buides. Si mirem el plànol, una mica vull fer una reflexió semblant al que comentava la Fidela, això és l'aprovació, això és el que hi ha ara al POM inicial. L'aprovació inicial que es va fer del POM és aquest quadre d'aquí a la vostra esquerra, que aquí, tot i que el POM vigent ja està marcat que es pot fer activitat, en el POM que s'està tramitant és com no hi ha res, es respecta seguint les indicacions del Departament de Medi Ambient. El que es proposa és posar aquesta taca aquí, i nosaltres ens preguntem quin sentit té posar aquestes hectàrees d'activitat econòmica aquí soltes, aquesta peça solta aquí al mig, en comptes de posar-les adjacents a una zona que ja és d'activitat econòmica. I l'única resposta que trobem a això és que, bé, és el primer pas cap a la conurbació, és a dir, cap a tenir tot l'espai entre Llinars i Cardedeu urbanitzat. Perquè una vegada hagin posat aquesta peça aquí, doncs el següent pas serà menjar-nos aquesta peça, després aquesta peça, etc. Seria molt més racional intentar preservar els espais naturals i tenir l'activitat, diguem, junta, concentrada a un mateix lloc. És d'agrair que aquesta vegada els arguments que han fet servir no són ni la creació de llocs de treball ni resoldre un problema de congestió del trànsit, sinó que aquesta vegada l'argument és que es guanyen 50 hectàrees de sòl públic. I la pregunta seria per fer què? Per nosaltres, 50 hectàrees, si tenim sort, quedaran com un reducte escapçat de l'ecosistema que hi havia hagut fins ara. I és que jo crec que aquí estem confonent una mica propietat amb ús. És a dir, potser preferim 100 hectàrees de sòl agrícola forestal privades que 50 hectàrees de sòl agrícola forestal públiques o de qualsevol altra cosa. És a dir, fixeu-vos, ara aquest espai és privat, però el seu ús i el seu benefici és públic. Són camps, corriols, connectors, i tots en gaudim, encara que el sòl sigui privat. És a dir, la reflexió seria què hi ha de més públic que la biodiversitat i els seus beneficis per la comunitat, per la nostra comunitat humana. I, per tant, l'argument que guanyem 50 hectàrees del públic no ens convenç. I encara ens convenç menys si tot això ho fem en un context de canvi climàtic i sequera i, a més, contradient 2 informes ambientals i una resolució de la Direcció General de Polítiques Ambientals. Pel que fa a la forma, també discrepem, perquè el dia que se'ns van explicar les excel·lències del conveni d'aquest conveni amb els propietaris del Pla Morató, s'obvia, se'ns amaga, que hi ha un informe desfavorable del Departament de Medi Ambient, com ara el Pere ens ha explicat tots els beneficis però no ens ha citat aquest informe. Un informe que només es menciona quan des del nostre grup preguntem específicament per l'opinió d'aquest departament i que llavors nosaltres, naturalment, el demanem, com a regidors de l'oposició és la nostra feina i el nostre dret,
I des de l'equip de govern se'ns denega. Vam haver d'apel·lar a la GAIP, un organisme supramunicipal que vetlla per la garantia d'accés a la informació pública, i el vam rebre 2 mesos i mig més tard. Després, això sense comptar el que ja s'ha comentat, que hem hagut d'estudiar 1.840 documents i 7,5 gigas d'informació en una setmana, que òbviament no ho hem fet exhaustivament, sinó hem fet un control F i hem anat a mirar les coses que ens interessaven més. I ja acabo. El darrer número de la revista El Drac, el Joan Ramon, el tinent d'alcalde i portador del PSC, explicava que hi havia com a 2 models de Llinars, el progressista i el conservador. El progressista, us autodefinieu vosaltres com el progressista, de que vol fer transformacions i tirar endavant, i nosaltres seríem els conservadors, que som aquesta visió romàntica de la natura i tal i qual. Doncs bé, si aquest és el model de progressisme, ignorar i actuar en contra de 2 informes ambientals i una resolució de la Direcció General de Polítiques Ambientals, potser que gairebé preferim ser conservadors. I l'altre comentari és pel Martí, perquè Martí, el dia de la comissió informativa, vas comentar que teníeu una obligació electoral amb els vostres electors per tirar això endavant. I llavors, jo en aquell moment no vaig dir res. Jo hem anat a casa, hem començat a buscar els programes electorals i l'única cosa que he vist del POU en els programes electorals és aquesta foto en què, precisament, si alguna cosa parleu del nou planejament és el Parc del Mogint, que el Pere ens explicava fa una estona. Però vull dir que ens parleu això d'un gran espai de lleure, natura, 7 quilòmetres, etc. Però d'on posareu els polígons i que el Pla Morató i volíeu fer canvis, tot això, ni en un programa de la PSC tampoc ho hem trobat. UITAM no ho hem vist. I per això, com tot el que he explicat, el nostre grup hi votarà en contra. Gerard?